Senyora Borbonès, bon dia i bona hora. Hola, bon dia. Moltes gràcies per ser avui aquí a Matins. La senyora Borbonès és presidenta de Càritas Catalunya. Um, avui és el Dia de la Caritat. Pues sí. La seva entitat fa caritat? Mira, la, nostra, la nostra entitat el, el que fa és acollir, escoltar i atendre les persones que tenen dificultats. Però, de fet, eh, Càritas, que és la praxis de, així, de la doctrina de l'Església catòlica el que fa és atençar-se a les persones que tenen dificultats o rebre-les i, en alguna mesura, compartir amb ells Eh, pues, eh, la recerca de respostes i de solucions i d'estratègies per, poder per poder avançar quan estan en situacions de dificultats. Sí, perquè la, la, la paraula caritat és una paraula que, que potser no gaudeix de, de bona fama aquests últims. És una paraula que es queda curta, segurament fins i tot per definir la feina que vostès fan. Mirin, el papa Francesc ho va definir molt bé, eh, ara no fa massa. Ell va dir que la caritat que deixa els pobres com estan, no és la caritat dels cristians, dels catòlics. El que ha de fer la Misericòrdia que Jesús ens va ensenyar, i que avui celebrem, perquè és el, és el dia del Dijous Sant, el que fa és portar-nos a treballar per la justícia, perquè aquestes persones se'n puguin sortir i puguin tirar endavant amb dignitat i amb llibertat una vida amb tota la seva projecció, amb tota la seva amplitud. Fa dos dies, l'organització Save the Children va dir que un de cada tres nens espanyols és pobre. Li dic perquè vostès van fer un fa unes setmanes en què venien a dir eh, coses molt similars i van poder veure com el ministre d'Hisenda, Cristóbal Montoro, això no li va agradar gens. Li sembla que, que recordem què va dir el ministre? Recordem-ho, senyora Borbonés. Que estamos dispuestos a dar eh, todas las explicaciones pertinentes, pero no eh, insistirles en que provoquen un debate que realmente no se corresponda con una realidad que es la de una España que está superando la crisis económica con el esfuerzo de todos, como le decía, pero también con políticas que son de cohesión social, como he tenido ocasión de insistir detrás de esas cifras. El govern espanyol va venir a desautoritzar les seves estadístiques. Mira, jo no seré qui entri en, en, discussió frontal amb els del el senyor ministre, però sí que li diré que Càritas, des de l'any 65, que ja fem informes i que ja anem pel 7è pel vuitè, pel setè informe que farem ara, que presentarem a l'octubre. Sempre, sempre hem fet informes, sempre han estat i jo reconec que no són còmodes, això es pot entendre, però llavors, en aquest sentit, de, diguéssim, de, de capacitat formal i inclús, si em permet, acadèmica del tema, li diria que a FOESA, que és l'entitat que fa aquestes informes, eh, tenim un comitè tècnic compujat per catedràtics, si vol, senyor ministre, catedràtics de Sociologia i d'Economia de totes les universitats de l'estat espanyol, públiques i algunes de l'Església, però majoritàriament públiques. De Barcelona i ha professors de l'Universitat Autònoma, de l'Universitat Popeu Fabra, que estan al nostre comitè tècnic i que continuadament ens assessoren i és també fan part dels capítols d'aquests informes, si el ministre posa en dubte els seus col·legues professionals, doncs pues... Li una resposta a l'alçada aquesta de l'administració? jo és que una cosa que voldria posar aquí de manifest és que una cosa és el creixement econòmic i una altra cosa és que reculin les situacions de pobresa, que reculin les situacions de dificultats per a les persones. Això ho hauríem de distingir, perquè un país no pot seguir optant solament per tirar endavant el creixement econòmic. Mirin, nosaltres considerem que el centre de totes les polítiques han de ser les persones i la seva dignitat. El centre de aquest és aquest. I el full de ruta ha de ser eh, realment una voluntat perquè totes les persones se'n puguin sortir. Aquest ha de ser el full de ruta dels governs. Llavors, el creixement econòmic, hem de tindre molt clar que encara que hi hagi creixement econòmic, que jo no li discutiré, el estem parlant de la macroeconomia, i això que no és el meu tema, però sí que li diré que nosaltres posem de manifestar en els nostres estudis que encara que avanci l'economia, resulta que el decreixement de les dificultats de les persones que estan en, en situacions de pobresa, això va molt més lent i costa molt més. I això no es nota. Per tant, una cosa és, és l'explicació que ell pugui donar per determinats sectors que, malauradament, en aquests moments, acaparen moltíssima riquesa, perquè això també, ho, això també ho hauria d'explicar, que l'estat espanyol, per exemple, entre el 10 i el 20% de les persones són les que acumulen tota la riquesa. I llavors, la resta està en una situació molt desigual que està en situacions de molta més pobresa. A més, li inclús si em permet, li diria una xifra. Entre el 10 i el 20% acumulen 7 vegades més que els eh, recursos que puguin tindre el 20% de les persones més pobres. Per tant, senyora Borbonès quan, quan les, els governs ens diuen que estem sortint de la recessió, que fins i tot s'està creixent una mica, o que la previsió de creixement eh, en fi, un 1, un, un i mig, fins i tot un 2 s'ha dit, vostè sobre el terreny això no ho noten? No, i, i li diré més, ara nosaltres, des de Càritas, ja que aquest informe ho explicava, estem amb una segona onada de crisi, perquè eh, encara hi ha més persones més afectades, insisteixo, el cost de sortir-ne, això és un cercle viciós, i realment això costarà moltíssim, moltíssim, de superar-ho i de tirar endavant. Per això insistim en la idea que s'ha de posar en el centre de les polítiques les persones. A més, si em permet, en un llenguatge, podríem dir-li, potser doncs, eh, més concret, és que les persones el que, el que, el que necessiten és un ajut més integral per poder fer front a totes aquestes mancances. Si això no ho fan, estem dualitzant la societat i a mig, termini, a mig termini aquesta societat que no ha volgut posar en el centre la persona, que ha posat en el centre massa sovint els mercats, per no dir sempre, i ha tret les persones del centre de les polítiques, aquesta societat ho acabarà pagant molt car la mateixa. Encara que li semblen a determinats sectors elitistes que controlen el diner, a la llarga això, això ho pagaran, perquè realment la societat arribarà a un nivell de desestructuració que serà molt difícil tirar endavant. Vostè deia que fan informes des, de, des, de fa, des dels anys 60. Des dels anys 60. Passa alguna cosa quan es publiquen aquests informes? Ara hem vist una cosa que passa, que és que algú el desautoritza o com a mínim el posa en dubte, però cada vegada que es publiquen aquests informes hi ha algun efecte? Eh, vostès, eh, no sé, eh, no, algú deixa... es ve a veure, algú... Si permet, li comentaré. Més, això no era un informe, solament era avançar un, un, un en fi, un, una ressenya, si permet, fer un, un, dictamen, eh? fer una sèrie d'alertes. per L'informe el presentarem al novembre sí, i al novembre i això... li farem molta més explicació. Això és i, l l I allò no, no donarem estadístiques, que, que deia aquest senyor, sinó que li explicarem on estan les causes i inclús fem, nosaltres fem propostes el que li estava dient i nosaltres insistim en posar a les persones, Han de rescatar persones. Hem de rescatar persones, no han de rescatar bancs. No em diguin que rescatar bancs rescatem també persones, no, miri, perquè tardaré, si, si anem per aquesta línia de rescatar primer bancs i després persones, i haurà moltes persones que ja no les podrem ni rescatar, perquè estaran tan als marges que no se'n podran sortir. I en el fons també tornarà a ser una, una complexitat més gran que afectarà tota la societat. Tot i així, les ONGs, les administracions, també els mitjans de comunicació, és veritat que parlem molt d'estadístiques, eh? i fem això d'un de cada tres, mm -hmm. el 25% en risc d'exclusió de, social, eh, i, i acabem posant-hi números. Vostè, que ho ha vist molt de prop eh, i, i que ens ho pot explicar, què li passa a, a un nen que és pobre? És a dir, com, com viu, com és, eh, on dorm? Eh, Posi'ns... Omplins de contingut aquesta estadística, senyora Brunés. Eh, aquest, aquest, aquest nen que, té, que viu en un entorn que té una situació empobrida, podríem dir així, viu una situació molt difícil. Miri, en primer lloc, es troba en un entorn eh, familiar que això està passant malament, eh, que hi ha, hi ha tensió, que realment no, no, no té la tranquil·litat de pensar en el demà, perquè està en una situació molt complicada. Aquest, aquest infant viu un, eh, unes, unes mancances, unes carències, que, clar, escolti'm, tot això se'n va quedar de matí a l'escola i a l'escola encara que tingui la millor escola del món, perquè la tenen, parlem de casa nostra, que tenen uns bons professionals, tenen instal·lacions, tenen ajuts, aquesta persona ja arriba a, a cada dematí amb un, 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 un saldo negatiu, si m'ho permet dir-ho així. Abans ha de fer molt més esforç per aprofitar aquells recursos que té. A més, en l'entorn del, del món educatiu, també hi ha tot un conjunt de coses que ell moltes vegades no, no, no en pot gaudir, o, per exemple, si van d'excursió, a la millor no hi pot anar si necessita determinat equipament, doncs és, és complex, i sí, llavors a ell li preocupa, necessitar aquest equipament per, fer, doncs per practicar un esport, per fer qualsevol activitat escolar, això li queda condicionat. Per molts esforços... Llavors, sí que li he de dir que l'entorn és molt solidari. Per això tenim una societat que tots professionals, en aquest cas parlaríem del món escolar, eh, professionals de l'educació en el lleure, parlaríem de la gentilitat... Tothom ajuda aquí, però, clar, aquest infant sap que té unes mancances més xap, que té una situació afeblida en l'entorn de la família, i això li afecta. El meu també es veu afectat perquè si em parla a casa seva que hi ha problemes per parlar per pagament dels subministres, de la llum, eh, del telèfon. Eh, per exemple, hi ha problemes per pagar la hipoteca o per pagar el lloguer de l'habitatge. Eh, li manca, com li deia, li falta roba. Eh, vostè em pot preguntar, inclús me pot preguntar per situacions d'alimentació. Eh, Parlaria, em diria, bueno, les beques de menjador, que se n'ha parlat molt, escolten però bueno, a banda de les beques de menjador i del menjador, ara mateix estem en vacances escolars. Ja hi ha molts esplais, ja hi ha molts col·lectius que ara se n'estan donant compte. Per tant, fins i estem sortint d'aquesta situació amb l'ajut de tota la societat, i això és important significar-ho, perquè si no, aquests infants que tenen aquestes necessitats realment no podrien tirar endavant. I encara ara tenen alguna oportunitat, tenen alguna oportunitat perquè hi ha un entorn social i familiar que els envolcalla i que els permet tirar endavant i atisbar una mica d'esperança. Vostè, eh, vostè també ha dit, entenc que això passa en, en, en les capes socials amb més dificultats, però vostè també, també sosté que hi ha un, un nou tipus de pobresa amb persones que tenien eh, uh -huh. recursos garantits i, i que treballaven i que també eh, ara es veuen afectats. Eh? Estaríem parlant de classes benestants. Què, què pues està sí. passant aquí? Classes metges i classes benestants, que fins ara hi havia, hi havia una, una, una tranquil·litat familiar, doncs perquè tot estava resolt, però clar, ha començat un atur, un atur que ha estat crònic, eh, pot amb el pare, amb la mare, amb dos... Llavors només aconsegueixen alguns treballs precaris o no aconsegueixen. I llavors, a poc a poc, com li deia, estem en una segona onada. S'estan exaurint tots els recursos. Llavors, sí que podria... Llavors, també em pot dir, bueno, però hi ha una família estància que ajuda, sí. Hi ha una família estància que ajuda, allí, aquí... Llavors... La xarxa familiar. Els avis i tota la família, això pot ajudar molt. Però, clar, resulta que a poc a poc s'està esgotant. Ell fa front amb aquestes situacions. Tota la família, les famílies són molt solidàries. I si d'una cosa crec que ens hem de sentir orgullosos a, a casa nostra és aquesta solidaritat familiar eh, veïnal de l'entorn, que això ajuda moltes coses i resol moltes coses. Però, clar, aquest, aquest infant, a poc a poc, diguéssim, es troba immers en un entorn que no hi estava acostumat, perquè ha de renunciar a moltes coses o no pot optar a altres coses que fins fa poc eren normals. I això realment genera un estrès emocional que li afecta amb el seu desenvolupament personal en aquests moments que realment necessita una tranquil·litat i un acompanyament de molta més qualitat i molt més positiu. Si sí, la crisi és tan profunda i a més a més vostè assenyala que, que se'n surt molt més a poc a poc del que, que se'n surt la macroeconomia, vostè creu que això pot comprometre generacions, senyora Borbolla. sí, nosaltres considerem que sí. I per això fem aquest clam i, i tornem a insistir en les persones que tenen responsabilitat de govern, que han de mirar què posen en el centre de les seves polítiques, perquè és que si no insisteixo, inclús amb un cert plantejament, podríem dir-li inclús, si em permet la paraula, egoista, d'aquí poc temps i tindrem una societat tan desestructurada, tan dualitzada, que serà impossible tirar davant. Hi haurà molta generació de joves que no podran seguir els estudis o que els estan seguint amb moltes dificultats. Sha de fer molt esforç que ja es fa i ja aconseguint que no hi hagi abandó escolar. Aquí a Catalunya, per sort, això ho estem superant. Això és molt important que no hi hagi abandonament escolar perquè, perquè si hi ha, si hi ha un, un cert èxit escolar, sabem que després hi haurà un èxit laboral i, i o més possibilitats laborals i després hi haurà èxit ah, social i no hi haurà exclusió. Això, això és el que en dèiem on hem dit l'ascensor social, no? És a dir, Exactament. que, que ho permet l'educació, però però, però, potser l'estem posant una mica en risc, ja. Clar, perquè en torn, en torn al, al sistema escolar, les persones, quan van a, a, a disfrutar d'aquest servei, que és universal, no tothom hi va en les mateixes condicions. I llavors ja comença aquí aquesta dualització. Uns infants i uns joves que van en bones condicions a gaudir d'aquest sistema escolar i uns altres que venen marcats per unes limitacions. A vegades hi ha aquestes limitacions molt sobrevingudes, que encara és més dramàtic. Clar, havíem aconseguit en aquesta societat de l'estat del benestar que la pobresa no serà des cosa que sí que passava molts anys sí. enrere. Eh, no sé si el risc... A veure, si em permet, eh, s'ha ser, heretat. Escolta, eh? durant els 20 anys de bonança a l'estat espanyol, durant aquests 20 anys de bonança, el, nom, el nombre de, de pobres que teníem s'ha mantingut. Per sí que hi ha hagut una certa redistribució de la riquesa, no li negaré, hi ha hagut una redistribució, però hi ha hagut unes grans franges de població que d'una manera crònica, continuada, no s'han pogut sortir, perquè, escolti, és molt... a l'arribar, com li deia, a determinats nivells, és molt difícil sortir se de la pobresa. Calen accions, tant ho dic, proactives, molt integrals en la família, perquè aquesta persona pugui superar totes aquestes mancances. Ara les persones que, que hi arriben, suposo que han canviat de perfil. Vostès estaven acostumats potser a, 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 a atendre un perfil de persona que acudia a Càritas a buscar ajuda i suposo que en aquests últims anys aquest perfil s'ha diversificat. Ha patat, ha patat les costures en aquest sentit. Ja que diu vostè, s'ha diversificat. nosaltres el que fèiem molt, com li deia al principi de les meves paraules, no és solament donar-los un recurs, sinó ajudar-los en la seva promoció. Nosaltres ens hem centrat molt en els darrers anys en la, en la promoció de les persones, en projectes que ajudin a les persones a tindre un mínim d'habilitats laborals i professionals que es puguin anar adequant si és que el seu lloc de treball o la seva especialització ha canviat. Nosaltres llavors doncs, els ajudàvem mitjançant els tallers, mitjançant eh, preparació específica, a adquirir unes altres habilitats i collocar los en el món del treball. Això avui dia ja no és possible. I molta d'aquella persona que el vam ajudar, que llavors van poder sortir d'aquells cercle viciós, que van tindre un petit treball i que semblava que tenien una vida autònoma, com va començar la crisi en el 2007, van ser els primers que van tornar i els que ja està costant més de tornar-los a reinserir en la societat. Però això també, com m'he dit vostè, també passa amb altres col·lectius amb altres col·lectius que ja tenien una professió, tenien unes habilitats professionals, tenien una pràxis, però, clar, eh, s'ha desmuntat el seu lloc de treball, no hi ha oportunitats. Llavors, clar, nosaltres ja intentem, què estem fent? Tenim molts projectes que ens... que, eh, per ajudar-los a mantenir les seves habilitats professionals. A man... Per una banda, a mantenir-los ocupats, perquè continuïn formant-se, perquè a mesura que vagin sorgint lentament aquestes oportunitats, ells també estiguin en més bones condicions per incorporar-se. Però això és molt lent. M'agradaria saber la seva opinió sobre coses concretes. A Càritas són partidaris d'una renda de ciutadania garantida per tots els que no tenen recursos, sap que això està ara en discussió. Sí. Nosaltres considerem que això cal estudiar-ho a fons, ha d'estar a l'agenda de totes les persones que tenen responsabilitats, perquè entenem que les persones han de viure amb dignitat. Les persones han de poder eh, prendre una sèrie de decisions, han de ser lliures, han de poder tindre les seves opcions, i això fa necessari aquest replantejament. Aquest replantejament passa per reorganitzar tots els eixos que hi ha ara, per suposat que sí. És no estem parlant d'uns conceptes de renda mínima, pot ser de fa 10 anys, però cal anar pensant i cal anar posant en les agendes, insisteixo, aquesta possibilitat perquè entenem que, eh, que és bàsica, eh? que, un poble, que un poble ha de poder creure en les seves persones i les seves persones han de poder desenvolupar-se i per desenvolupar-se en dignitat necessiten uns mínims per sobreviure. El mes passat es va fer un ple extraordinari sobre pobresa al Parlament de Catalunya que, que va acabar amb, amb molt pocs acords i encara amb menys diners. Quina sensació li va, li va quedar a vostè d'aquell ple? Mira, jo vaig estar eh, tota l'estona pues, seguint aquest ple, que crec que va ser força interessant, però jo continuo fent un ple que l'altre dia feia en un altre forro. Escoltin, eh, les persones són la més important d'un país. Per tant, aquí té ha que haver un pacte, un gran pacte. No pot ser que, que no hi hagi un punt d'acord de tots els representants del poble perquè posin en el centre de, dels interessos de tots plegats i conjuntament les persones. Hi ha uns mínims que d'estar d'acord. No pot ser que no hi hagi uns mínims d'acord. Per tant, jo aprofito, si em permet, la vinentesa per demanar aquest esforç, aquesta generositat que passi per sobre dels interessos dels partits, que són les persones. De fet, el fracàs d'aquell ple el van fiar molts representants polítics a, a tirar endavant un pacte nacional contra la pobresa. Vostè és optimista? Mira, aquest, aquest pacte ja fa temps que l'estan treballant, sí. que fan un parell d'anys, i nosaltres hi ja hem col·laborat. Jo, de tornar jo seré optimista en la mesura que vegi que tothom s'hi compromet. Té dubtes que això passi? Jo no, jo no perdo mai l'esperança. Els, els cristians no perdem mai l'esperança. Creiem en les persones i lluitem per les persones. Um, a vostès, les administracions, tant el govern central, la Generalitat, els han disminuït les, les subvencions? Mira, jo li parlaré del cas de Catalunya. És que nosaltres les subvencions que ens provenen del sector de l'administració pública són mínims, o són molt pocs. No perquè no, no hi siguin, si és que nosaltres tampoc no els demanem. És a dir, per exemple, Càritas, eh, el 76%, 75-76% dels recursos que nosaltres, eh, diguéssim, gestionem al servei de les persones ens provenen del segment privat i solament entre un 24 i per 25% ens provenen dels diferents nivells de l'Estat. Però també ho fem perquè volem tindre la, la, la capacitat de, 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 plantejar cap a on destinem els nostres recursos, perquè nosaltres ja estem més a prop de les persones i volem tindre aquesta agilitat de, de poder treballar a peu d'obra. Quines donacions privades tenen vostès? Són, són donants a tota la vida? Són, són herències? Qui, qui... De tot. Tenim herències, i li puc dir que en aquest sentit augmenta, en aquest sentit sí que hi ha... Eh, hi ha molta gent que ara se sent molt sensibilitzada pel tema, ho té clar, i llavors també ens fa aquesta confiança. Eh, podríem parlar d'entitats doncs, que també, com a col·lectius i, i associacions, també ens fan accés a donacions, i sobretot privats, molts privats. I l'Església? També. L'Església també... Ha disminuït la seva aportació? No, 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 no. però tingui present que la... nosaltres som l església. Sí, que Càritas ja és la tant com a tal en els llocs que estem i totes les instal·lacions que tenim i tots les serveis que tenim, tot això ja és una aportació, sense em permet És patrimoni, diguéssim, que no paguen lloguer. Exactament, i que tenim allà tots les serveis i tenim tots els I després tenim periòdicament cada any, també rebem directament a partir del que ens donen els senyors bisbes, unes quantitats per poder, diguéssim, traslladar els nostres projectes. Si vostè veiés que realment els recursos no arriben, tenint en compte que vostès ara tenen més feina que mai i segurament amb menys recursos que mai. Creu que, per exemple, que l'Església es vengués patrimoni seria una manera de de, de, de col·laborar en la seva tasca? És que, Mare, jo crec que... Mmm, jo tinc la seguretat, vaig, i a més no tenim proves, de que, per exemple, no fa massa doncs, diferent... A, a cada bisbat, de Catalunya, vostè sap que hi ha 10 càritas diocesanes, cada bisbe, en el seu bisbat, doncs, pren decisions i llavors eh, doncs, eh, administra els fets que té i els posa al servei de càritas. Si vinguessin aquí, doncs, en un cas, un dia va llegir eh, un cas doncs, que hi havia un bosc i, i que van oferir aquella llenya perquè hi poguessin anar, que era el bisbat de Solsona, que hi poguessin anar, amb un altre lloc hi un altre bisbat al de Lleida que ha posat uns béns per fer pijos per, per ajudar més gent, Amb un altre lloc doncs, posen altres locals per instal·lar-hi, locals propis per instal·lar-hi robes solidaris o supermercats solidaris, vull dir, trobaria, o sigui, si anéssim, aquí hi, havia, hi hauria un gran llistat de, de béns i, i de recursos que nosaltres sabem que podem disposar per parlar amb els nostres bisbes o que ells ens els ofereixen directament. Um, vostès uh, coneixen la realitat molt, de, de molt i molt a prop. Digui'm una cosa que s'hauria d'estar fent i no s'està fent, senyora Borbonès. Això que li comentava abans. Eh, canviar, canviar la mentalitat... Una cosa concreta. El de posar al centre a les persones, jo crec que ens ha, ens ha quedat claríssim i a més vostè s'explica molt bé. Però digui'm una cosa concreta una cosa concreta, sí. Pues, miri, que la gent se senti molt més solidària i que la gent aporti personalment. Miri, si, tot, si tots els catalans eh, féssim un gest, una acció, eh, vers, eh, per ajudar amb una altra persona, que us posi en una escolta, en, un, preocupar-nos d'aquestes que, estat, que estem que estem més de vacances, uh -huh. que, que la gent es preocupi del del costat, que intenti fer una... Allí, allí em vegi que pot fer una aportació personal, que la faci. Per què? Perquè el primer que farem és eh, enfortir la xarxa d'aquesta societat. El que farem és fer més forta la nostra societat. I si em un exemple que em deia ara, a mi aquest matí m'he pres un cafellet abans de vindre i la persona que estava atenent en el bar eh, servint els cafès en llet m'ha dit, n'hem parlat, diu, oh, escolti, jo, jo, vaig, quan puc, vaig una vegada a la setmana a Càritas de la meva parròquia i faig una aportació en temps i ajudo en el que faci falta. Però pues, escolti, si tothom ajudés i tothom fa una miqueta més auster i la gent es preocupés cada un, només que quan tornéssim el dimarts, el dilluns de Pasqua a la tarda, quan tornem, tothom pensa, mira, escolta, he fet quelcom per una persona, per una persona, i cada a més, li posi cara, ja tindríem el futur garantit. Vostè ara apel·la a l'acció personal de tots i cadascun de nosaltres. Ara jo li poso... Eh, li, li, li regalo un full en blanc que sigui programa electoral per a les properes eleccions, que són les europees. Si vostè ara, en lloc d'apel·lar a la responsabilitat individual, que, òbviament, és importantíssima, pogués apel·lar a la re responsabilitat dels responsables públics i, i polítics, amb els quals nosaltres deleguem, si vostè pogués escriure un d'aquests programes electorals que es presentaran el dia 25, també amb cosa concreta, senyora... Però, pues, mira, la idea eh, pot ser una cosa que tampoc, quan no vanint el nostre en forma novarada. Escolti que rescatem persones per davant de resca bancs i que facin els estudis econòmics que facin falta. però primer rescatem-. Prime, rescatar les persones. Segona, fer efectiu i més esforços en ampliar les oportunitats o podrien dir-ne les polítiques de treballs per als joves. Això dir molt important. I en tercer lloc, jo el que li diria és que eh, tot plegat, les persones que prenen les decisions entenguessin que cal revisar com estem fent les inversions, com estem ajudant a la política social i com podríem reorganitzar-ho de tal manera que fos més efectiva. Això passa també per una reorganització. No passa no solament per augmentar costos, sinó que passa per reorganitzar i veure l'eficàcia i tots els trajectes de tota de la gestió de tots els suports eh, que donem a les persones. Perquè, miri, una cosa que sempre si me la diré abans d'acabar, moltes vegades, de cada 4 euros que destinem a serveis socials, No un arriba directament a les persones. Per tant, aquests tres, això de mudar el seu estudi, això de mudar. Sí. Aquests tres i després se que dure tant temps i i, i, i sobretot a primar els processes de I on van a parar els altres tres? Pues a ja, la gestió. I a primar aquests processes de gestió que entenem que han de ser segurs, que en, realment han de garantir un tractament equitatiu, però però tant els podem agilitar. Els podem agilitar i fer-los molt més efectius. I això també me demanaria una una administració que sigui que permeti arribar més directament a les persones i no fer-ho tan llarg. Perquè sap què passa? Que a vegades, com vostè m'ha preguntat abans, una renda mínima està a sis mesos des que es demana fins que es, con... fins que es concedeix. Aquella persona que té aquella urgència em vol dir vostè com ho fa aquests sis mesos. La BA Càritas, no? Nosaltres ja els acompanyarem, però els hi diem amb aquest full que em diu vostè en blanc, escoltin, facin el favor de fer això més curt. Això es pot fer més curt, es pot ser més àgil. I hem de fer un esforç per l'agilitat eficàcia i agilitat a l'administració, apel·lació a les accions personals a les persones. Exacte. Gràcies, senyora Borbonès, per haver vingut aquest, aquest matí, aquesta estona, als matins. Que Gràcies. vagi molt bé. Gràcies a vostès la per l'oportunitat. La presidenta de, de Càritas a Catalunya fent un repàs de la, de la tasca que, que, que es fa des d'aquesta entitat.